Bona tarda, bon profit, dineu tranquil·lament, ja sabeu que en aquí comencem la sessió mentre els assistents aneu dinant. Us agraeixo a tots la vostra assistència en aquesta sessió d'avui amb el senyor Enric Miquel Puig. Bé, el Miquel Puig, com el presentarà en Jordi Angusto, economista, doncs jo ja no m'atreveixo a dir res, perquè a més tots serien elogis, perquè és que no només ens coneixem de fa molt temps, sinó que jo el considero amic. O sigui que, per tant, crec que els que el coneixeu, els que llegiu algunes de les seves columnes, els que el veieu en alguna tertúlia, sabeu que és una persona que, a part de tocar-hi, s'explica bé. I amb les paraules justes, però és clar i entenedor. I toca el tema aquest d'avui, que ens afecta molt a totes les entitats del tercer sector i a tota la ciutadania en general, està clar. I per tant, jo li vull donar les gràcies de que hagi acceptat participar en el nostre fòrum, també en el senyor Jordi Angusto, i el Tomàs del Clos, com ja és com de la casa, ja no li dono les gràcies, li dono la benvinguda i prou. Per tant, ara començarem amb la presentació del nostre ponent d'avui, després tindrem la ponència i després obrirem el col·loqui quan ja tots hàgiu dinat, pres les postres, el cafè i tot. Moltes gràcies. Té la paraula, Jordi. Tinc un aquí, però... Bon migdia, bon profit a tothom. Gràcies a la Fundació Tarrés per organitzar aquest fòrum i per convidar-me a presentar el Miquel Puig. No sé si una presentació és un desgreuge, l'Antoni deia que és amic del Miquel Puig, i us he de confessar que fins fa 4 dies ens discutíem pels diaris i fèiem allò articles l'un contra l'altre. Ara el darrer que he fet no, el darrer que he fet el que l'he posat en valor. En realitat, quan ens vam conèixer fa 30 anys, ell no se'n recordava gaire, però vam tenir una molt mala entrada. De fet, estàvem en trinxeres separades, jo defensava en aquell moment els interessos de l'Ajuntament de Barcelona, Pasqual Maragall, i ell defensava llavors els de la Generalitat, és a dir, president Pujol, i era el moment en què la distància a la plaça Sant Jaume no era pas de 25 metres, sinó de molts quilòmetres. I intel·lectualment, tots dos som economistes, ell en aquell moment defensava, jo diria que el mercat, en un moment el país estava en transició i ell posava l'accent que aquesta transició s'havia de fer pel vessant del mercat i de la competència, i segurament tenia raó. Jo venia d'una tradició més socialista i per tant pensàvem que l'havíem de fer des de dalt i per tant de promoure la innovació. No va anar gens bé aquella trobada i l'he considerat adversari intel·lectual al llarg de gairebé 30 anys. Ens hem discutit pels diaris i després un dia, ostres, de cop i volta vaig llegir amb una mica més d'atenció i dic, cony, té raó. I no en tot, perquè ara ell, l'altre dia li vaig dir, Miquel, no et sabrà greu, et cito en aquest article positivament, i diu, aplaudeixo que hagis vist la llum. Era, òbviament, una ironia, perquè ho és molt d'irònic, però he de dir que darrerament he estat aprenent moltes coses del Miquel. En aquest tema precisament del qual ens parlarà avui, jo crec que tots dos hem fet una migració des de les nostres posicions. Jo era, anem a dir, holista, i ell era individualista, ontològicament parlant, i que avui en dia jo diria que tots dos som sistèmics, en els quals tenim clar que necessitem el conjunt dels elements, les estructures, les relacions, i que el rol que tenen les institucions a l'hora de regular determinats elements per garantir que el mercat funcioni relativament bé, són importantíssimes. I aquí ell ha posat molt l'accent en el mercat de treball, com es pot fer que un mercat de treball funcioni bé per garantir que la feina sigui un element de predistribució. Avui en dia hi ha un consens entre els economistes que la redistribució és inútil, és incapaç de resoldre sistemes en què el desequilibri és molt gran i que per tant cal treballar en la predistribució, i el primer lloc de predistribuir és a través del lloc de treball. I per tant, perquè el lloc de treball permeti una vida digna i enllà d'això permeti el reconeixement social que tots volem, permeti que la gent se senti satisfeta de contribuir a la societat, que també li ha donat les oportunitats per poder-se guanyar la vida, és de primeríssima importància. I ho és encara més, o sobretot,
a casa nostra, a Catalunya. I dic ho és més perquè a Catalunya avui en dia es dona la paradoxa de que no tenim un problema de taxa d'ocupació, malgrat que sí que tenim un problema d'atur, i sí tenim un problema de precarietat i de baixos salaris. Tot això és el que el Miquel li ha dedicat molta atenció. Jo crec que té una molt bona diagnosi, que té una molt bona prognosi, una molt bona proposta de com s'hauria de resoldre això, que és de radical importància, que això no es resoldrà per ordeno i mando, no es resoldrà per un decret, que demana una certa conscienciació social, que per tant espais com aquest del fòrum doncs són absolutament necessaris i adequats perquè aquest missatge vagi calant, perquè s'obri debat, perquè òbviament tampoc no crec que ni ell mateix que se'n creu que la té tota la raó, sinó que encara està obert a poder perfeccionar el seu discurs, i sense més, us dic amb la importància, o sigui, el que té a dir és important. I des d'aquest punt de vista us animo a escoltar-lo atentament perquè no és baladí res del que ell ens proposa actualment en la situació econòmica i social que estem vivint actualment. I sense més, Miquel, no sé si t'he presentat o m'he desgraujat, però en qualsevol cas, the floor is yours, que diuen. Fort. Molt bé. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Pere Tarrés per convidar-me avui a parlar i moltes gràcies a l'amic Jordi Angusto per la presentació. No? Ell diu, jo no me'n recordo, ell diu que efectivament es van veure fa 30 anys, ell diu que vaig dir unes coses que jo creia que no havia dit mai, però deu ser veritat, segurament és veritat. I la qual cosa vol dir que segurament la meva trajectòria intel·lectual ha estat més llarga del que jo em pensava, no? Perquè tu sempre penses que les teves idees en el fons ja les tenies, no? I resulta que no. Molt bé, gràcies per tant, i tots vostès, òbviament, per estar aquí escoltant, no? Jo avui els voldria parlar d'idees, no de fets, sinó d'idees. Perquè al final les idees són el que mouen el món. Tots som esclaus d'idees. Hi ha un gran economista del segle XX que deia els homes d'acció, fins i tot els homes d'acció que es creuen que només els importen els fets, en realitat són esclaus d'algun economista mort. I realment és això, no? Les idees són el que mou el món. I hi ha una cita d'un general que no l'he pogut trobar, la vaig llegir fa molts anys, crec haver-la llegida, que era o bé el general San Martín o bé el general Bolívar, que malgrat haver guanyat a l'imperi, preguntat sobre quina arma era la més important, si la de cavalleria o la d'infanteria o la d'artilleria, ell va contestar, escolti, l'arma més important és l'arma de l'opinió pública. O sigui, l'opinió pública és el que acaba triomfant, no? I per tant, les idees, li hem de dedicar atenció perquè les idees són el que d'una manera molt lenta acaben movent el món. Mirin, en una de les cartes que el senyor Oriol Junqueras ha enviat des de la presó, i que realment jo les recomano perquè són unes grans cartes, de passada, ell parla del liberalisme com d'una doctrina alliberadora. Ho diu de passada, A mi em va cridar molt l'atenció, perquè evidentment en la tradició, podríem dir política, del senyor Oriol Junqueras, doncs el liberalisme en general, avui dia, diguem-ne que està mal vist. No? I crec que Oriol Junqueras té molta raó. El liberalisme, entès tradicionalment, és alliberador. I de fet, el missatge del liberalisme original, quan el liberalisme neix, quan s'imposa i es posa a batallar en el camp de batalla de les idees, el liberalisme té un enemic a batre, que és la tirania. El liberalisme és dir no necessitem els tirans. I el missatge que el mercat, el missatge nuclear del liberalisme, sobretot el liberalisme dels economistes, no? El missatge nuclear que el mercat s'autoregula, aquella, la paràbola d'Adam Smith de la mà invisible, de dir, jo no menjo gràcies a la bondat del carnisser, sinó gràcies al seu egoisme, perquè ell persegueix els seus interessos,
però gràcies a això, perseguint els seus interessos, a mi em proporciona la carn. No? El missatge aquest que el mercat s'autorregula, que el mercat és capaç de trobar una solució, és un missatge alliberador. Perquè en aquell moment la contrapartida era: necessitem un monarca absolut que ordeni la societat, perquè si no la societat és caòtica. I ell el que ve a dir és, en terminologia del que diríem avui dia, la societat civil no necessita de la tirania. Una tirania que en aquell moment es basava, per entendre'ns, parlo amb una certa lleugeresa, es basava en fonaments teològics. No? Recordaran, tots els que tenim una certa edat, recordem les monedes que deien Francisco Franco, caudillo d'Espanya, por la gracia de Dios. No? La gràcia de Dios era el que justificava la tirania, el que després em va dir la tirania. No? Ell, el liberalisme, diu no, no cal. La societat civil és capaç d'autoregular-se, és capaç de funcionar. I en aquest sentit, insisteixo, el liberalisme és un missatge alliberador. Avui dia, poca gent es declara liberal, excepte uns extremistes. Per què? Perquè la bandera liberal, la denominació liberal, ha estat usurpada per una doctrina que no és gens alliberadora. Que el que diu és: el mercat és omniscient. Tot el que faci el mercat està bé, tot el que no faci el mercat està malament. I aquest missatge és esclavitzador, perquè el que està dient és: som esclaus del mercat. Hi ha una frase en anglès que es va utilitzar molt, que és "There is no alternative". No, no hi ha alternativa. Quan et diuen "no hi ha alternativa", vol dir que ets un esclau, perquè no hi ha altra solució. No tens manera, no tens opcions, no tens alternatives. No? En aquest sentit, insisteixo, el missatge dels que es diuen liberalistes d'avui, i que jo crec que fem molt bé de dir-los neoliberals per distingir-los, però que ells es diuen liberals, és un missatge esclavitzador. I és un missatge que no es basa en una teologia, o si volen, es basa en la teologia moderna, la teologia contemporània, i la teologia contemporània és la ciència. La ciència és el que tots respectem. I el liberalisme d'avui dia, el neoliberalisme d'avui dia, diu: no hi ha alternativa, i ho diu la ciència. I com que ho diu la ciència, aquí no hi ha res a pelar. No? I concretament, quan parlem del mercat de treball i del salari, el que diu el missatge neoliberal és dir: mirin, el salari depèn de la productivitat. El missatge és igual a la productivitat. Perquè si no és igual, el mercat està en desequilibri, els empresaris no voldran pagar i, per tant, no pagaran. I quan diuen el salari és igual a la productivitat, estan dient dues coses. Estan dient, primera, que el salari de mercat, sigui el que sigui, és just, perquè és igual a la productivitat, és el que val el treball. I la segona cosa que estan dient és que és inevitable. Facin el que vulguin, que no aconseguiran que el salari sigui diferent que la productivitat i que, per tant, diferent del salari de mercat. Perquè si el posen més alt, els empresaris es trauran de sobre els treballadors fins que la productivitat pugi i sigui igual al salari que vostès vulguin. I en les facultats d'econòmiques, tots els llibres, els manuals, fan una anàlisi del mercat de treball que diuen: hi ha tants treballadors que volen treballar, hi ha tants empresaris, però escoltis, la productivitat depèn del nombre de treballadors que treballin, doncs si volen treballar tants treballadors, la productivitat serà tant i el salari ha de ser aquest. I no hi ha altra alternativa. I si vostè vol que pugin els salaris, només té dues alternatives. O redueix el nombre de treballadors i genera atur, o que s'incrementi la productivitat, que passi alguna cosa amb la productivitat, que faci que els treballadors siguin més productius i que, per tant, que la seva feina valgui més. Però fora d'això no hi ha res a fer.
Aquesta anàlisi jo l'he ensenyada, a les facultats econòmiques s'ensenya cada dia, I es fan unes gràfiques, potser alguns de vostès estan familiaritzats, N treballadors, la funció de producció, la derivada, etc, etc. Amb aquest argument es pretén defensar aquesta idea, que el salari de mercat, sigui el que sigui, és just i és inevitable. Mirin, aquesta anàlisi i aquestes idees són falses. I és important que siguem capaços d'enderrocar-les, perquè aquestes idees són falses. Són falses per la senzilla raó. Primer, els hi posaré tres exemples de per què aquesta anàlisi aparentment tan científica, tan reproduïda en tants llibres de text, és falsa. Primera cosa, l'anàlisi comença dient hi ha N treballadors. Hi ha tants treballadors que volen treballar. Escolti, això és fals. No hi ha N treballadors. Hi ha els treballadors que diu la societat que hi ha d'haver. Perquè, miri, la societat, a tot arreu, ha regulat a partir de quina edat es pot treballar i abans de quina edat no es pot treballar. Primer va dir que només es podia treballar als 10 anys, després va dir que es podia treballar només a partir dels 12, després dels 14 i ara dels 16. La llei, a tot arreu, diu a partir de quina edat la gent té dret a jubilar-se. Aquí sí que sempre va dir 65, des de fa un segle aproximadament a Espanya es va dir a partir dels 65 la gent té dret a jubilar-se, ara s'està canviant al 67. Però abans d'això no hi havia dret a jubilar-se. I de fet en alguns països occidentals no hi ha dret a jubilar-se. I després la llei ha dit quan és la jornada laboral. En aquest moment són, diguem-ne que entre 37 i 40, no? Si nosaltres tornéssim a la regulació laboral de fa 150 anys, els treballadors treballarien 80 hores a la setmana des dels 10 anys i fins que es morissin. Si amb aquesta regulació el nombre d'hores de treball que s'estarien oferint en aquest moment al carrer seria el triple que avui en dia. El triple. És a dir, la regulació ha dividit per 3 l'oferta de llocs de treball. Per tant, quan en l'anàlisi es diu si vostè vol pujar els salaris caldria que hi haguessin menys treballadors, escolti, és exactament el que s'ha fet. És exactament el que s'ha fet. Per tant, no és veritat que no hi ha alternativa. La societat ha anat trobant alternatives. I la més important ha estat reduir la jornada laboral. I d'aquesta manera, com diu el mateix manual, evidentment la productivitat ha augmentat i els salaris han augmentat. Per ara vostès imaginin que a tots els treballadors els obliguéssim a treballar des dels 10 anys fins que es morissin 12 hores al dia de dilluns a dissabte. Vostès imaginin la caiguda brutal que tindrien els salaris. Brutal. Per tant, no és veritat que no hi ha alternativa i no és veritat que hi ha un equilibri de mercat, hi ha un salari de mercat que és el que respon als N treballadors que hi ha en una economia. En segon lloc, quan es diu la tecnologia fa augmentar la productivitat i aquesta és l'única manera com els salaris poden pujar, també és mentida. Històricament, tots els increments de la tecnologia, totes les millores tecnològiques han reduït els salaris. Totes. I és natural que això sigui. És a dir, la tecnologia ha augmentat la productivitat i ha reduït els salaris. I és molt senzill. Vostès tenen 3 treballadors amb una màquina primitiva. Introdueixen una màquina de nova generació. 2 treballadors sobren. El treballador que es queda té molta més productivitat que els 3 anteriors, per descomptat. És a dir, és veritat, la productivitat d'aquell treballador ha augmentat. Però hi ha els altres 2. Bueno, els altres 2 fan el que poden.
un potser compra una llicència de taxista, l'altre potser se'n va ajudar a un germà seu que té una botiga. La productivitat dels altres dos ha baixat. I la teoria econòmica el que diu és que el salari no és el que iguala la productivitat de cada treballador. La teoria el que diu és que el salari iguala la productivitat del treballador menys productiu. Això el que diu la teoria. Per tant, el salari dels tres s'iguala a la productivitat del treballador que està ajudant el seu germà en una botiga. I per tant, els salaris cauen. I històricament, sempre, tots els canvis tecnològics han produït reduccions del salari. Ho estem veient avui dia. Ho estem veient avui dia. La robotització està baixant els salaris. Per tant, aquesta cosa que se'ns ven, que la tecnologia ella sola fa augmentar els salaris, és mentida teòricament i és mentida pràcticament. Però aquí, com que estic parlant d'idees, vull enfatitzar que teòricament és falsa. I per últim, si em permeten un tercer exemple, la tecnologia no cau del cel. Està demostrat històricament que els països que més innoven tecnològicament o que fins i tot invents que ja existien són introduïts només quan els salaris són alts. És a dir, els empresaris reaccionen als salaris alts automatitzant. I per tant, no és el salari el que segueix a la tecnologia, sinó la tecnologia la que segueix al salari. Insisteixo, el que pretenc és dir que les bases pretesament científiques que ens diuen que el salari és igual a la tecnologia és fals. I l'evidència empírica, el que veiem al món, és que els països que tenen salaris més alts tots tenen un mercat laboral molt regulat. Molt regulat. És a dir, dit d'una altra manera, tots els països que són els millors països del món, els països més pròspers i més equitatius, són tots països que tenen sistemes polítics no compromesos amb el lliure mercat només, sinó sobretot compromesos amb els salaris decents. Són països que no permeten que la gent treballi per poc salari, on està prohibit. Com molt bé ha dit en Jordi Angusto, si nosaltres volem ser un país més equitatiu, hi ha dues grans maneres d'abordar el tema, no? Una és intentar l'equitat abans del mercat i l'altra és corregir el que fa el mercat, no? Primera és dirigir el mercat i la segona és esmenar el que surt al mercat. Les estratègies que pretenen esmenar el mercat, que per tant diríem que els liberals actuals les condemnarien, són les que prohibeixen els salaris baixos, les que tenen polítiques actives d'ocupació, és a dir, les que intervenen amb l'aturat per formar-lo, assessorar-lo, dirigir-lo, etc., i les que procuren que tota la societat tingui accés a una formació equitativa, a ser possible la mateixa formació, no? En canvi, les estratègies que volen corregir el que fa el mercat, les conseqüències del mercat, no tocar el mercat, sinó esmenar les seves conseqüències, són les que deixen que apareixin salaris baixos, però després fan transferències, sigui en forma de subvencions pures i dures, sigui en forma d'una cosa que ara està relativament de moda, que són els complements salarials, no? Vostè guanya 5, bueno, doncs mira, el que li falta fins a 10, jo li dono 2,5, i per tant vostè arriba a 7,5. Si vostè tingués 7, jo li donaria la meitat del que li falta fins a 10, que són 1,5, per tant vostè tindrà 8,5. Espavilis, que jo l'ajudaré, no fins a 10, però l'ajudaré. L'evidència empírica diu que, aquí jo crec que el Jordi Angusto ha estat una mica massa radical, no? Que les primeres estratègies són eficaces,
les segones estratègies són molt poc eficaces. És a dir, Suïssa, per posar un exemple, podríem dir que no és un país d'esquerres, no? Suïssa és un país que la correcció posterior al que fa el mercat és escassíssima, entre altres coses perquè els governs tenen molt pocs impostos, perquè els hi repugna la idea de donar a canvi de res. En canvi, tenen un mercat laboral superregulat, superregulat, on està prohibit treballar o pagar poc. Hi ha exemples tremendos de fins a quin punt la regulació suïssa és gran en el mercat laboral i fins a quin punt els salaris baixos estan perseguits. I el que aconsegueix Suïssa és ser un dels països més equitatius del planeta. Malgrat, insisteixo, tota la, podríem dir, la retòrica calvinista, etc, etc. No? Mirin, els hi posaré tres exemples. Els Països Baixos, per exemple, com està prohibit els salaris baixos als Països Baixos, per la redundància. Bueno, perquè als Països Baixos existeix un salari mínim que és igual al 97% del llindar de la pobresa d'una família de dues persones. Què vol dir? Que si en una família de dues persones una treballa i treballa pel salari mínim, aquesta família estarà al llindar de la pobresa, més o menys. El llindar de la pobresa és més o menys el que equival al salari mínim als països al nord dels Pirineus. És més o menys el salari mínim a Gran Bretanya, a França, a Alemanya, als Països Baixos, etc. Bueno, i són els que hi ha. En canvi, a Dinamarca, i en general als països nòrdics, no hi ha salari mínim, però hi ha el que en diu una economia concertada. És a dir, una economia on els sindicats i les patronals són molt importants, on els convenis col·lectius són sectorials i on no et pots saltar el conveni col·lectiu. No? Doncs bé, mirin, en aquests dos països el 17% de la població viu per sota del llindar de la pobresa. Aquesta proporció a Catalunya és el 21%. És una distància significativa, però no diguem-ne escandalosa. Però si vostès miren la gent que viu el que se'n diu tècnicament en pobresa extrema, que vol dir per sota del 40% de la mediana dels ingressos de la població, a Catalunya és més del doble que en aquests països. Si en aquests països és el 2,5%, aquí és el 5,5%. I si vostès miren quants treballadors, el que se'n diu tècnicament com a treballadors pobres, és a dir, persones que malgrat treballar viuen per sota del llindar de la pobresa, veuen que en aquests països és el 5%, la qual cosa és possible, perquè encara que el salari mínim et permeti això, pot ser que hi hagi una família de tres que només treballi un, o pot ser que treballin menys que una jornada completa. En aquells països és el 5%, a casa nostra és el 12%. És a dir, és més del doble. Sempre pensant que els llindars són proporcionals al nivell de vida de cada país. En definitiva, mirin, hi ha una frase que jo crec que és molt important d'un economista, Premi Nobel, que és Stiglitz, que va fer un article l'any 2013 que es titulava "La desigualtat és una elecció". És a dir, cada país tria el grau de desigualtat que vol tenir. No és una fatalitat, no és una imposició del mercat, no. El grau de desigualtat és una elecció de cada país. Tenint en compte que nosaltres som un dels països més desiguals d'Europa, el que hem de concloure és que tots plegats hem decidit ser un dels països més desiguals d'Europa. És veritat que Europa és la regió més igualitària del planeta. Per tant, diguem-ne que juguem en primera divisió, però estem en les últimes posicions de la primera divisió. I és aquest el missatge que els volia donar. No hi ha, les bases teòriques
del missatge de que el salari és igual a la productivitat i que no hi ha cap altra solució, són falses. I deixi'm que acabi amb un últim exemple. Mirin, les famoses Kellys, que alguns de vostès sabran el que són, que són les que limpien els hotels, no? Les Kellys són les que limpien els hotels. Les Kellys fan exactament la mateixa feina en un hotel petit català que en un hotel d'una gran cadena hotelera catalana que en un hotel a Suïssa. La feina és la mateixa. La productivitat és la mateixa, perquè fan exactament el mateix. Però, en canvi, aquesta senyora, i dic senyora perquè no és senyor, són senyores, aquesta senyora, malgrat tenir exactament la mateixa productivitat, a Suïssa cobrarà 3 vegades més que en un hotel petit a Catalunya, i en un hotel petit a Catalunya cobrarà segurament un 50% més que en un hotel d'una gran cadena a Catalunya. Per la senzilla raó de que els convenis col·lectius són 3 convenis col·lectius diferents. Un és el conveni col·lectiu de l'hostaleria suïssa, l'altre és el conveni col·lectiu de l'hostaleria de Barcelona o de Catalunya i l'altre és el conveni col·lectiu de l'empresa subcontractista que té subcontractat el servei hostaleria. I escoltin, la productivitat és la mateixa. I per tant, no és veritat aquesta cosa que ens han repetit insistentment una i altra vegada. Si les nostres Kellys cobren poc, és perquè nosaltres volem que cobrin poc. I les conseqüències són catastròfiques. Són catastròfiques com a mínim per 2 motius. Primera, perquè convivim amb la injustícia. I 2, perquè les persones que cobren poc, les persones, miren, una persona que cobri el salari mínim espanyol és una persona que al llarg de la seva vida, suposant que treballi molt, que no es posi malalta gaire, que tingui una família d'una dimensió mitjana, que es mori als 84 anys i mig, que és quan es morem de mitjana tots, quan es mori aquesta persona, haurà contribuït al finançament de del sistema de l'estat del benestar, és a dir, a l'ensenyament, a la sanitat i a l'assistència social, aproximadament una tercera part del que haurà costat. Les altres 2/3 parts les paga el contribuent. Per tant, els salaris baixos són salaris subvencionats. Són subvencionats per la resta de la societat. I per tant, els salaris molt baixos, aquests salaris que se'ns diu és que no poden pujar, jo ho he sentit vist escrit això, és que aquests salaris no poden pujar perquè ja se sap la productivitat d'una persona amb una escombra, la productivitat d'una persona que es dedica a la neteja, la productivitat d'una persona que cuida un ancià, és la que és. No, no és la que és. És la que volem que sigui. Pagar poc a aquesta gent té 2 efectes dissolvents. Una, que és molt injust i que vivim en una ciutat molt injusta. I 2, que és dissolvent contra l'estat del benestar. Perquè és impossible mantenir un estat del benestar quan tanta gent en la nostra societat cobra tan poc. Perquè vol dir que hi ha molta gent que fa servir l'estat del benestar i no contribueix a pagar-lo. I per tant, per interès propi, nosaltres hem de dir no pot ser que hi hagi tanta gent que cobri tan poc. I us recordaré una cosa. Quan David Cameron, que és un mal, és, desgraciadament és un mal exemple perquè el pobre home va de plegar després, no? Però quan David Cameron va guanyar contra pronòstic amb majoria absoluta les eleccions al Parlament Britànic, Partit Conservador, va dir, una de les primeres coses que va dir és: pujarem el salari mínim un 30% en 4 anys. Un 30% en 4 anys. Que es diu aviat, eh? Un salari mínim que era bastant més elevat que el nostre en temes relatius. I el senyor, i el canceller del, com se diu això, el Chancellor of the Exchequer, el ministre d'Economia, va entendre, el ministre de Pressupostos, ho va justificar dient: és que no tenim diners per pagar l'estat del benestar.
i com que no tenim diners per pagar l'estat del benestar, només tenim dues alternatives. O apugem els impostos a la classe mitjana, i no volem perquè som conservadors, o fem que s'ho paguin ells. I perquè s'ho paguin ells han de cobrar més. I perquè ells cobrin més, doncs mira, els que utilitzen els seus serveis i els seus empresaris hauran de pagar més. I aquest és el camí. I moltes gràcies per la seva atenció. Bé, ara és el seu torn. Jo crec que ha estat prou suggerent tota la intervenció perquè hi hagi preguntes i qüestions per part de vostès. El tràmit, ja saben, és molt simple, és aixecar la mà. Tenim per imperatius d'agenda, diguem-ne, fins a les 4. Jo crec que hi ha mitja hora tranquil·lament. Sí, sí, ja pot preguntar. Sí, sí. Amic Puig, m'agradaria mencionar tres temes que estan contínuament als informatius i amb les converses del públic. Un, cada vegada més desigualtat, unes minories que acumulen molt de capital i pues, cada vegada més gent que guanya poc. Un altre és un tema també sempre que està en boca, és els paraïsos fiscals. Què fan el capital? Queda entretingut a llocs de paraïsos fiscals o es mou cap a on es mou? Qui l'utilitza? Després una altra pregunta, també una mica innocent, però aquest món del capital, aquest món de producció i consum, quin sentit de la vida ens porta tot això? Cada vegada perquè hi hagi un benestar, cada vegada produir i consumir més? Home, tres preguntes molt diferents, eh? Molt diferents. La primera, la desigualtat, és el tema de la nostra època. L'època que ens toca viure és una època que jo diria que el gran objectiu, un dels grans objectius socials ha de ser lluitar contra la desigualtat. La desigualtat històricament ha pujat i ha baixat, ha pujat i ha baixat. La desigualtat puja a poc i cau abruptament. Cau abruptament, normalment perquè els de dalt no es deixen reformar i les coves acaben normalment malament. És una desgràcia, però és així. No? L'última caiguda molt gran de la desigualtat va ser la Segona Guerra Mundial, que va arrasar amb els patrimonis dels rics, per entendre's. No? Patrimonis siguin immobiliaris i sobretot en forma de deute públic i d'accions, que això en molts casos es va volatilitzar. Però sí, des dels anys 70 o mitjans dels 70 la desigualtat està pujant. I en part puja perquè el fonament teòric desenvolupat en els 70 i 80 per part dels nous economistes liberals deien heu de deixar que el mercat funcioni perquè si el mercat funciona tothom sortirà guanyant. Globalització, liberalització de tot, escolteu, tothom acabarà guanyant. No està passant, fa 30 o 40 anys d'això i no està passant. És un dels grans objectius arreu del món occidental que ens toca viure. Destaco món occidental, perquè en canvi, la veritat és que si mirem des de fora, si mirem tot el planeta, les coses van bé, van bé. És a dir, mirat des del punt de vista del planeta, cada any algunes desenes de milions de persones surten de la misèria, sobretot sobretot a la Índia, a Xina i no tant al sud-est asiàtic. És a dir, des del punt de vista del món, sí. Ara, en el món occidental, hi ha uns que guanyen i uns que perden. Els que guanyen, guanyen molt, i els que perden, perden bastant. I per tant, aquí dins sí que és un tema a resoldre. No? Paradisos fiscals. Jo sé molt poc de paradisos fiscals. Bueno, és un instrument que utilitzen sobretot les grans empreses per no pagar impostos i en aquest sentit sí que haig de dir que els països petits i els països grans són incapaços de combatre-ho i jo crec que una de les raons o de les justificacions de l'existència de la Unió Europea és justament aquest, és la capacitat de combatre les pràctiques legals però immorals de les grans corporacions per eludir els seus impostos. No? I crec que és de remarcar
que és quasi simultani el vot pel Brexit, que d'alguna manera marca una crisi de la Unió Europea i és un moment de dir ui, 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 això se'n va a l'aigua, amb la decisió de la, com se diu, la danesa aquesta, la Vestager, com se diu? La Vestager, la comissària Vestager, d'imposar o d'exigir, més que una multa, no, és exigir, em penso que és a Apple, que pagués 15.000 milions d'euros en impostos no pagats a Irlanda. Bé, va ser qüestió de dies, va ser qüestió de dies, i per mi la lectura és, hi ha moviments dissolvents a la Unió Europea, però en canvi hi ha una cosa que està emergint, que és una dels fonaments, una de les justificacions de la Unió Europea, serà ella és l'única que ens pot protegir, que pot fer que les grans corporacions paguin impostos i per tant ens ajudin a mantenir allò del que elles es beneficien, perquè les multinacionals a Europa guanyen diners perquè a Europa hi ha pau, perquè a Europa hi ha ordre, perquè a Europa hi ha una força laboral preparada, i tot això ho paguen els contribuents, i per tant ells també han de pagar. I sobre el sentit... Home, agafa. Jo he estudiat una mica els paradisos fiscals, i no només ressaltar que Espanya també fa de paradís fiscal en determinades figures i per determinats països. Perquè la idea de paradís fiscal a vegades sembla l'illa Panamà o les illes Caimán. En aquest moment segurament els pitjors paradisos fiscals són Luxemburg, Holanda i Irlanda, que són països en principi dignes membres de la Unió Europea. Empreses com Inditex, la marca la té registrada a Holanda, totes les seves botigues paguen royalties a Holanda, perquè allà paguen com a royalties molts menys impostos que els que pagarien aquí. En aquest estem en un procés de competència entre estats ferotge, en el que jo dic que en realitat el que estem fent és donant patents d'acords, és a dir, els estats, igual que llavors, donaven patents de pirata. Com que els interessa atraure empreses, doncs els diuen jo et deixaré tals avantatges fiscals. Espanya en concret és paradís fiscal per moltes empreses multinacionals que tenen aquí el negoci que fan amb Latinoamèrica. Per exemple, a Alacant està registrat, si no m'equivoco, Walmart, totes les botigues que té a Latinoamèrica. Aquí té l'avantatge de com a empresa, com a TV, tenidora d'empreses de valors estrangers, aquí no tributa, i per tant els beneficis que fa a Sud-amèrica els declara Espanya, no els tributa a Espanya i finalment se'ls endú als Estats Units. I que el problema realment és una complexitat enorme, i en el que sort de la Margrethe Vestager, que és el millor que hi ha en aquesta comissió europea, però jo diria gairebé l'únic de bo que hi ha en aquesta comissió actual, que està ficant mà. És un problema d'una gravetat extraordinària que costa, en el cas de la Unió Europea, l'estimació són 150.000 milions d'euros l'any, que equival al pressupost de la Unió Europea. És a dir, només el que evadeixen les grans multinacionals, descomptant el frau de l'IVA i altres, i el de la petita evasió fiscal, que llavors et torna a dir, bueno, però tu no pagues IVA. Bueno, aquesta és pecat a minuts, en relació amb el gros, és d'una gravetat extraordinària. Bueno, després vostè ha tocat el tema del sentit de la vida, no? Home, escolti, això del sentit de la vida, mire, jo li diria el següent, evidentment jo no soc qui, per, més que com a ciutadà normal i corrent, no? Deixi'm que li digui una cosa, és molt fàcil criticar el capitalisme i dir el capitalisme ens arrossega a una vida absurda en la que hem de treballar molt per tenir moltes coses que en realitat no necessitem i això és una espiral absurda. Sí, però escolti, si no fos el capitalisme seria una altra cosa. Escolti, això és la terra, no és el cel, i la salvació no a l'altre món, sinó en aquest món, la salvació és una cosa que cadascú se l'ha de guanyar dia a dia, com li diria jo, vencent les tentacions que l'envolten, no? El dimoni, no? Que el dimoni que vol la seva desgràcia. I escolti, ara és el capitalisme, però si fos fa mil anys seria un altre, i si no un altre. Insisteixo, això és la terra, no és el cel, i hem de guanyar la felicitat, per entendre's, o la pau interior, malgrat l'entorn. Sí, hola, Miquel. Jo, com que el presentador ha començat provocant, em permeto començar amb dues provocacions. Quan has explicat l'anècdota, doncs no sé si era un coronel colombià o no sé d'on era, que era lo important. General. O general. No, no, de militars no hi entenc gaire. No, és que el general és el que més. D'acord. Al final has arribat a la conclusió que el que comptava era l'opinió pública. Jo diria l'opinió publicada. És diferent de l'opinió pública que l'opinió publicada. I la segona
i això sí que ja sé que és una provocació, sobretot quasi a tota la taula, és que quan insistiu tant que l'economia és una ciència, jo sé que l'economia mana molt. Si és una ciència, li poso un gran interrogant darrere. Un gran interrogant. No pretenc eliminar molts llocs de treball, perquè si desapareixen els professors catedràtics, etc., d'economia, doncs no me'ls imagino tots a l'atur, no? Llavors el discurs seria una mica diferent. Però una ciència és un altre tema. Llavors, i ara van les preguntes. Jo no sóc economista, en sé molt poc, i per tant el meu dubte és si en el moment en què estem, diguem-ne, la Segona Guerra Mundial, al final va portar l'estat del benestar, el va implantar a Europa, però tot té un límit. I la meva impressió és que estem al límit de l'estat de benestar social. Em sap supergreu dir-ho, les corrents són les que són, jo no tinc una boleta i no ho sé, però està tan en crisi, això era un producte d'Europa d'un moment determinat, del pacte entre els dos grans partits, i ara ja no podem parlar a quasi en cap país de dos grans partits, de pactes, etc. No cal que us digui Estats Units, Trump, etc. Però és veritat que les influències són les que són. I llavors quan el Jordi Angusto ha dit un lloc de treball que permeti una vida digna, home, això és el paradigma o el somni o el que sigui. A mi em costa molt d'acceptar ara, perquè crec que al final les vides hauran de ser dignes independentment del treball. Perquè em costa molt l'associació aquesta, perquè en aquest sentit sóc molt pessimista. Segona pregunta. Innovació i Xina, que innova tant. I de veritat que els salaris a la Xina és una cosa completament diferent. Jo no sé, jo crec que la innovació és una altra forma d'entendre que arriba com va arribar la revolució industrial, i que la revolució industrial va substituir la força i la tecnologia, diguem-ne, substituirà una mica la raó, la persona, etc., tot això que s'explica. I última pregunta, i disculpa, perquè on estan les dones amb tot això? Perquè jo ja entenc que cadascú viu la vida com la viu. Tu ets home, jo sóc dona, d'això no hi ha dubte, no? Però jo crec que diguem-ne que el tema de la feminització dels llocs de treball malauradament no fa cap bé. I si poseu els exemples, doncs si l'exemple és de les Kellys, etc., etc., a mi em violenta una mica, que voleu que us digui. Perquè els exemples, jo crec que el futur serà un futur de que la tecnologia substituirà determinades coses, però el tenir cura de, i aquesta casa en sap molt de tenir cura de, no és substituïble. Per tant, la funció de cuidar serà probablement una de les funcions que no pot desaparèixer. I de cuidar les dones en sabem molt. Sí, a veure, home, has tocat tants temes que bueno, procuraré fer-ho, no sé, tu segurament ja veig que has pres notes, tu intervé també, no? Perquè això és una ametralladora, no? Jo sobre l'opinió pública, l'opinió publicada, jo diria que el que importa és l'opinió pública, L'opinió pública, és a dir, el que pensa la gent, el que pensen els votants, el que els votants parlen amb els polítics, perquè l'opinió publicada és una manera d'aconseguir que l'opinió pública variï, no sé, em sembla a mi, En una societat democràtica, al final, i també en les no democràtiques, Al final el que compta és el que el poble vol, Equivocadament o no, el que el poble vol és el que s'acaba imposant, Bueno, ens portaria molt lluny aquesta discussió. L'economia és una ciència o no? Home, l'economia no és una ciència en el sentit del que és una ciència. No, no ho és. I, de fet, l'economia va néixer com una branca de la filosofia, I concretament de la filosofia moral, O sigui, el Adam Smith era un filòsof moral. És a dir, un home que el que deia era com funciona la societat, com hauria de funcionar... Per què l'economia... se li ha posat l'etiqueta de ciència, perquè avui dia l'economia, amb aquesta etiqueta de ciència, és la que proporciona la justificació a l'ordre social. I precisament per això, per dir, escolta, el gran sacerdot, que és l'economista, ha dit, els economistes diuen que passarà, diuen que passa, expliquen,
I clar, els sacerdots avui dia no han d'estar investits d'un poder diví, han d'estar investits d'un poder científic, perquè avui el que dona força és la ciència. Però en realitat, sí, absolutament, l'economia és una branca de la filosofia, amb tot el que això vol dir que no està mal, que no està mal, però és així. No és la física, ni és la química, ni és la biologia, no? Tu dius que ets pessimista sobre el futur de l'estat del benestar. Home, estem en crisi, això sí, estem en crisi. És a dir, els valors estan en crisi, hi ha molta queixa per parlar de la classe mitjana per pagar impostos, per les societats són més heterogènies, cada vegada són més heterogènies, cada vegada costa més a les classes mitjanes de societats heterogènies, els hi costa més pagar impostos, perquè tenen la sensació que el beneficiari és algú que no és com ell, que no és el seu fill, que no és... Sí, és efectivament, efectivament. Però bueno, és el que ens ha tocat viure. També tenim moltes avantatges. Hem heredat un país més productiu, millor organitzat, etcètera, etcètera, que els nostres avis. Jo crec que tenim avantatges i inconvenients. Que sigui difícil no vol dir que sigui impossible. I nosaltres el que hem de tractar de construir, sabent que això és la terra i no és el cel, com a generació, com a país, com a població, el que hem de procurar és fer un país el millor que puguem. I per tant, no renunciar a un objectiu sabent que un objectiu ideal és impossible, però jo crec que podem fer moltes coses, no? Llavors, tu ja has dit una cosa que has dit, home, quan el senyor Angusto parla d'un treball que permeti una vida digna, jo sóc pessimista perquè jo crec que la dignitat s'ha de buscar fora del treball. Penso que has dit això, buscar la dignitat independentment del treball. Això precisament ho hem parlat alguna vegada i, a veure, avui dia, el contracte social, el que tots hem estat criats, és, escolta, la gent ha de treballar i la gent ha de treure una remuneració digna. Això és el contracte social, és a dir, la societat ha de produir perquè necessitem que produeixi per menjar tots, per vestir-nos tots, per cuidar-nos tots, etcètera, etcètera, i tots hem de remar, i tots hem de remar. I el que no remi, si no pot, bueno, vale, però si no vol, escolta, el contracte social és tu remes, perquè tots hem de remar, i tu ets retribuït. Hi ha molta gent que diu, amb això de la robotització, s'ha acabat, a partir d'ara no caldrà treballar, i per tant ara el contracte social ha de ser diferent, i és que pel sol fet de ser ciutadà, tu has de rebre un salari digne. El senyor Angusto i jo som molt escèptics sobre això, Som molt escèptics. És a dir, escolta, les revolucions tecnològiques n'hi ha hagut moltes, en cada una d'elles s'ha dit, s'ha acabat treballar, no caldrà treballar, i escolta, seguim treballant. I a més, pensem una cosa, la robotització té un límit molt gran, que al final la robotització substitueix la gent que fa determinades feines. Sí, no, fins i tot a pensar, moltes de feines a pensar es poden substituir amb robots, però les feines de cuidar, que dius tu, això no substitueixen, 50 minuts de cuidar un ancià no es poden fer en 45 minuts. 50 minuts de cuidar un nen no es poden fer en 45 minuts. I 50 minuts de com se diu això, de massatge no es poden fer en 45 minuts. Hi ha moltíssimes feines. Bueno, tot el que vulguis. Sí, són femenines. Mira, hi ha una observació curiosa, La parella clàssica amb estetoscopi és ell porta l'estetoscopi i ella és la infermera, que potser porta estetoscopi perquè no és tan important. I la parella clàssica és el metge, la infermera. Ell és més important i guanya més, ella és menys important i guanya menys. Són estereotips, que consti que la meva dona és metge, o sigui que és purament un estereotip. La robotització amenaça a ell, no a ella. A ell, no a ella. És a dir, el que podem imaginar és un món en què el metge més o menys és substituït. La diagnosi la fa un robot i segons i com l'operació la fa un robot. En canvi, a ella no la podem substituir. Vale? Això, escolta, no és ni bo ni dolent. No és ni bo ni dolent. El problema
és que seguim amb l'estereotip al cap de que la feina de la infermera, és a dir, la de cuidar, és una feina de baixa productivitat. I escolta, des del punt de vista de la ciència econòmica, és impossible comparar la productivitat d'un metge operant i la productivitat d'una infermera prenent la temperatura. És impossible, perquè no es poden comparar, són dues activitats completament diferents. El perill quin és? El perill és això, que seguim amb la idea de dir, bueno, el metge, que costava molt, l'hem substituït amb un robot, i ella, que no l'ha pogut substituir, però és igual, perquè és poc productiva, la paguem poc. Que és el que estem fent ara, eh? És el que estem fent ara. I, vinga, doncs afegeix, vinga, va. Vaig fer una pausa. No sobre el cap de treball, no. Avui dia estem amb rècords històrics de taxa d'ocupació en l'OECD. Ho dic perquè, davant de l'amenaça de la robotització, mai havien conegut tanta gent allò ocupada. Però ocupada en què? En aquest moment, aproximadament un 1% de la població ens dona de menjar a tots. Fa dos segles necessitàvem que el 90% de la gent treballés al camp per alimentar en el 100%. Avui en dia un 1% ens alimenta a tots. Un altre 19% produeix la resta de productes físics. Quan parlem del consumisme, és a dir, físic, és a dir, allò no ocupa més del 19% de la població, i això a Catalunya, que tenim una taxa d'industrialització molt elevada. L'altre 80% de la població, jo a vegades dic, mereix la perdiu, és a dir, allò fem, pues tu i jo coincidim a tertúlies, és a dir, som tertulians, una cosa que jo, bueno, desconeixia, perquè la gent no sé si ho sap, signem un contracte de tertulià, és a dir, existeix, i en la Seguretat Social ens arriba com a toreros i artistes. Però és que és verídic. Per tant, clar, estan apareixent unes feines, bueno, que dir-li feines, molt generós. No? Però quan jo dic la feina i una feina, m'estic referint a això. És a dir, estem inventant ocupacions que ni existien, que ens permeten, doncs, bueno, els que, en fi, la tertúlia que té, doncs té un cert reconeixement i tens una legió de tuits de gent que t'insulta l'endemà. És a dir, no us cregueu que ens paguen per no res, perquè sobretot si a un se li acut una Antena 3 com a mi ahir, doncs, bueno, fa legió de tuits d'aquesta mena. Jo crec que l'ocupació, hi ha un que a més és català del nord, Alfred Sauvy, sociòleg, que deia: mentre hi hagi demanda insatisfeta, hi haurà potencial de feina. Per mi aquest axioma és una veritat d'aquelles per picar en pedra. Mentre hi hagi demanda insatisfeta, hi haurà potencial de feina. I el que és una sorprenent en resposta a aquest senyor és que la demanda humana és insaciable, probablement perquè res se'n sacia, i com que res se'n sacia, doncs necessitem més, amb un esforç absolutament sísífic, d'anar fent algo que és estèril. Però per tant anem inventant activitats, i apareixen altres activitats que abans no fèiem. El patró de consum dels meus fills i dels meus pares, clar, no s'assembla absolutament en res, però en res. Si agafo en què es gasten ells els diners i què és els que estaven els pares, era un consum molt material dels meus pares, perquè havien de sobreviure, el principal era menjar, i la rentadora quan la van poder comprar, etc. Clar, i els meus fills, per exemple, no compren discos, però paguen per anar a un concert. Jo en la meva època, jo no comparo amb el meu pare, jo deia, un disc són 20 concerts, per tant jo comprava un disc i no anava al concert. Seria el patró de consum ha canviat, per tant apareixen altres activitats que jo en aquest sentit em fa la renda bàsica universal, com que es deriva del fet que la feina s'ha acabat o s'acabarà, doncs dic, no, si és per aquest motiu, eliminem-ho. Si volem canviar el contracte social, com apuntava el Miquel, pensem-ho, perquè entre altres coses haurem de pensar si l'ensenyament obligatori té sentit, si ja no has... Per què és obligatori si no et prepara per aconseguir una feina? És a dir, si la renda te la donen, doncs ja no cal ensenyament tampoc. Per tant, no és només... És a dir, la renda bàsica universal és modificar el contracte social. I el que tenim és perfectible, per descomptat, i el Miquel assenyalava cap a on és perfectible. Aquí, a la perifèria, tant a Rússia com a Espanya, tenim tendència a fer la revolució quan encara no hem assolit l'estat, la democràcia que hem assolit els països que no són perifèrics sinó centrals, i aquí fem una aposta per fer coses que en d'altres països tenen resoltes per altres vies. Per tant, en aquest sentit, el pacte en el Miquel i jo és que estaríem d'acord en fer de Catalunya Dinamarca. Aquest és el nostre pacte i en això estem d'acord. Jo crec que el món del treball, insisteixo, amb una altra concepció, on les cures segurament prenen un protagonisme que no l'havíem tingut. No, en realitat, cures que havien fet les dones tradicionalment, però no remunerades, i que passaran a ser cures remunerades i prestigiades, ja ho estan passant a ser. Bueno, perfecte. Per tant, jo aquí no veig cap problema perquè hi hagi molta feina. N'hi ha moltíssima feina a fer. I et passo... Et quedava una, et quedava la Xina. Hòstia, la Xina no sé què dir. La Xina no sé què dir.
Bueno, doncs llavors la dic jo. La Xina i tornant al salari. Hi ha una altra mentida de l'economia clàssica que s'engega als manuals que posa l'accent en el salari i la competitivitat depèn de quin sigui el nivell salarial. És fals. La competitivitat, en tot cas, depèn de la diferencial entre productivitat, valor del producte i el salari que pagues. I, per tant, la Xina, Alemanya... Des de l'any 2000 va esdevenir la gran potència exportadora amb un gran superàvit a Europa gràcies a que el seu diferencial entre productivitat i salari es va eixamplar. No pas perquè tingui els salaris baixos, sinó perquè el que té una productivitat molt alta en relació amb el seu salari. Tant la Xina, des d'aquest punt de vista, afortunadament s'ha incorporat, està traient milions de persones de la pobresa, no és el salari el que la fa competitiva, sinó en tot cas aquest diferencial. En qualsevol cas, Alemanya té un superàvit respecte a la Xina, és a dir, que és més competitiva Alemanya respecte a Xina, que al contrari, no és el nostre cas, però pels altres motius, tampoc als Estats Units, que té un dèficit molt important respecte a la Xina. És un partner més que està en el mercat. En aquest moment, l'acusació a Alemanya de fer competència deslleial amb els seus baixos salaris en termes relatius, que li fa Trump, no només li fa Trump, sinó que li fa l'Economist, li fa el New York Times, li fa jo, és a dir, veritablement, el que està fent competència deslleial al món en aquest moment és Alemanya, i això és objectiu, no és, jo crec que no és discutible. No crec que representi tampoc en aquest cas una gran amenaça. Jo estic content que la Xina hagi sortit allò de la pobresa i que vagi guanyant la Xina i la Índia, vagi guanyant pes econòmic. Ells guanyen pes vol dir que Occident el disminueix, però no ens empobrim perquè passi això, i per tant l'únic problema és, òbviament, mediambiental, què passa amb el consum de recursos fòssils no reproduïbles. Aquest és un veritable drama en el que Xina, a més, segurament ens passarà la mà per la cara, ha descobert que la transició energètica és, a més, una oportunitat de competitivitat i és una operació, una transformació que també dona molts llocs de treball, i molt segurament la Xina molt aviat ens passarà la cara a Occident, també perquè el seu problema... Un país petit com ara, no sé, Àustria, pot pensar que la contaminació, tot i ser greu, la reparteixen els seus veïns. En el cas de la Xina, els seus veïns són xinos també, perquè és immens. I la Xina té un problema mediambiental, sembla que és el 20% dels seus costos sanitaris en aquest moment és de la pròpia contaminació. Per tant, clar, aquest problema l'han de resoldre, i tenen molts més incentius a resoldre's que segurament un altre país. Per tant, jo crec que hem de vigilar la Xina no com una amenaça, anem a dir, per baixos preus. Tinc 30 segons més. Clar, hi ha una anècdota molt divertida al món. Jo no sé si... Per un preu tenen dos. Ah, vale. El Made in Germany, a vegades no sé si recordeu, els que som més grans, quan érem joves, el Made in Germany significava producte de qualitat, el Made in Japan de mala qualitat. Al cap del temps, el Made in Japan ja era de qualitat i el Made in China era de mala qualitat. Però de què neix això? El Made in Germany se l'inventen els britànics per demostrar que la gent sapigués que si comprava alemany comprava mala qualitat, i per tant en els ports d'Anglaterra posaven Made in Germany perquè la gent pogués discriminar el bon producte britànic del mal producte alemany. Clar, amb el temps això va capgirar, no? Bueno, doncs en el cas de la Xina assistirem també en aquesta transformació, i el que el producte xinès deixarà de ser el producte de baixa qualitat i que podrà competir, ara té uns índexos d'inversió en R+D, de nombre d'enginyers titulats que treu a l'any, de patents que està publicant, que ens està passant molt la mà per la cara, i per tant hauríem d'aprendre algunes de les coses que està fent la Xina de manera molt bé, més que menys tenir-los. Perdoneu, però per raons d'horari i d'agenda, hi ha una paraula demanada que jo tingui controlat ningú més, per tant tancaríem el torn. Moltes gràcies. Bueno, m'ha agradat molt la intervenció de Miquel Puig, i m'ha recordat allò de Francisco Franco, que ho diu d'Espanya, per la gràcia de Dios. El que no sé si saps, que quan vam fer monedes més petites, no hi cabia tota la llegenda. Llavors un funcionari va haver de decidir quina paraula es cursava. Si Francisco, si Franco, si Caudillo, que m'ha Caudillo, no? Perquè si posem C d'Espanya queda raro. C d'E queda més raro encara. Llavors van decidir que la paraula més inocua per cursar era la gràcia. Gràcia, era G punt, sí. Llavors feien que duia Espanya per la G de Dios. La quantitat d'interpretacions que es feien a les col·les de què volia dir això de la G de Dios, increïble, jo crec que va estimular molt la imaginació hispana. Jo ho recordo, per la G punt de Dios, sí, sí. Perdó la prova, però és que era divertit recordar-ho. M'has provocat una mica dient que l'economia no és una ciència. M'encanta discrepar en públic de tu, vosaltres ho feu de fa 30 anys, ho feu de fa una estona. És una ciència diferent. Allò que diuen una ciència social,
que té dos diferències respecte a les ciències de debò que deies, que és que tracta amb l'home, que és una cosa més complicada que la matèria, inclús una mica més complicada, i dos, que les influències ideològiques hi pesen molt més que en les ciències de debò, entre cometes, o les ciències naturals, o les ciències físiques, etc. I això és el que fa que, efectivament, en nom de la ciència econòmica, que continua tenint pretensió de ser una ciència i d'empollar-se amb els fets i de dir la veritat i de ser útil per la humanitat, a vegades han fet moltes barbaritats. Per això és útil que algú l'abordi amb la frescor intel·lectual en què ho fas tu i que pugui donar la volta en els raonaments introduïts o assentats o allò que, acadèmics, entre cometes, com dir, els salaris són funció de productivitat. Però també és veritat l'inversa, la productivitat és funció dels salaris. M'ha agradat molt aquesta manera d'enfocar-ho. El creixement crea ocupació, és veritat, però l'ocupació també crea creixement. O sigui que en economia moltes relacions són dialèctiques, llavors és molt estimulant que algú les abordi amb aquesta llibertat intel·lectual i desprejudiciada, jo diria que lliure de condicionaments ideològics, amb què fa el Miquel. I una última observació ja per acabar provocant i tornant la provocació. En aquesta evolució, des que es va conèixer fa 30 anys, una a la Generalitat, l'altra a l'Ajuntament, un liberal, l'altre socialista, em dóna la impressió que el punt de trobada està més a prop d'en Jordi Angusto que de Miquel Puig original. No sé. Diu que no, que jo he vist la llum. Començo pel final, començo pel final. Jo no recordo haver estat tan liberal, però si és veritat, ja ho he dit abans, efectivament jo he fet un recorregut més llarg, cert, és així, és així. Sobre el primer tema no voldria avorrir a l'audiència, però és fascinant, és fascinant. Jo crec que l'economia, això és discutible, no? És evident que la física és una ciència, la matemàtica és una ciència. Les matemàtiques són una ciència. L'economia en realitat s'assembla més a les matemàtiques que a la física, perquè la física i les ciències de debò tenen una característica fonamental, que és que tu pots falsejar una proposició. Tu dius, això és així, i pots demostrar que és fals. No pots demostrar que és cert, però pots demostrar que és fals. En economia, quantes vegades s'ha demostrat que una cosa és falsa? Quantes vegades? Escolta, encara no sabem si la sortida de la crisi del 29, el New Deal de Roosevelt, va ajudar o no va ajudar. Encara no ho sabem ara. S'ha publicat rius de tinta. Uns diuen que sí, l'altre diuen que no, l'altre diuen que encara va fer més mal. És a dir, la capacitat que veiem de falsejar proposicions, ostres, és molt, molt, molt baixa. El que sí que té l'economia, que jo crec que és molt digna, és que té unes regles que s'han de complir. És a dir, tu fas unes proposicions i les deduccions han de ser lògiques i han de seguir una disciplina. Però això és el que fan les matemàtiques. És el mateix que fan les matemàtiques. És a dir, és una lògica i en aquest sentit és més una, a la meva opinió, és més una branca de la filosofia que no pas de la ciència. Ara, aquí, òbviament, per seguir aquest tema, hauríem de discutir, bueno, molt bé, anem a discutir si és ciència o no. Què és una ciència? Llavors, en funció de què definim que és una ciència, veurem si ho és o no ho és. Però, i a partir d'aquí, quan vulguis, però si no, jo crec que seria avorrir molt a l'audiència, eh? Ara som els sacerdots, això sí, els economistes som els sacerdots de l'època contemporània. Sí, sí, quan hi ha problemes, s'hi va als economistes. I els economistes són d'escoles, uns són protestants, l'altre són catòlics, l'altre són no sé què, i per tant diuen coses, s'entenen entre ells, es barallen molt. Som els sacerdots d'avui dia. Som allà on s'hi va quan no se sap per on anar, no? És a dir, quan sabem el que volem anem a un enginyer, però quan estem perduts anem a un economista o a diversos economistes. Per tant, som els sacerdots d'avui dia, sí, per bé i per mal. Diu que les coses no van bé, i quan van bé ja les fem anar malament, perquè ens tornin a cridar. No, Això són els polítics, Escolteu, a mi em toca els agraïments, primer a vosaltres,
Jo voldria agrair a la Pere Tarrés perquè cada cop m'ho passo millor. En aquests debats hi aprenc més coses. Aprenc, per exemple, del presentador, que ens ha estalviat llegir el currículum del presentat, cosa realment agraït, sí. I que ha introduït una ironia que és per mi una disciplina intel·lectual que trobo a faltar molt, trobo a faltar molt en tots els discursos. I després, quan he vist que l'economista que havia de fer la conferència, en lloc de treure 15 folis subratllats, ens en treia un amb quatre notes, he pensat, anem bé. Anem bé, i la prova ha estat que realment ha estat una proposta suggerent intel·lectualment i que només puc fer que agrair-la. Moltes gràcies. Moltes gràcies.